eren més d'usos del que m'imaginava. Normalment no són tan d'usos les classificatòries. No sé, la resta si pensen igual que jo, però sí. Al principi una mica desesperant, perquè no en sortia ni un i com que són moltes i ja crec que el nivell aquest cop, o sigui, no està redit. Tant pots quedar fora com pots quedar dins, com crec que hi ha moltes opcions per totes, a més avui. Llavors, era com una mica estressant. M'estressa molt això, aquest sistema a l'americana m'estressa molt i soc molt poc estratega. M'ha agafat en fred, després m'atabalo i després m'inspiro i començo a matar pegues tot. Poca estratègia, però bueno, m'ho he passat bé. Side-eyed glances as you cross thresholds escorted by the ghosts of your decisions.